L'altre dia, quan estava repassant aquest anecdotari que vam treure l'any 2000 sobre els 10 primers anys del programa, doncs ens vam adonar d'aquesta curiositat, d'aquesta circumstància, que era que la Marina Rossini havia estat la primera artista entrevistada en la història d'aquest programa. Això va ser, com deia el David, la nit del 14 de gener del 89 al Teatre Fortuny. No sé si te'n recordes, Marina, d'aquesta actuació al Teatre Fortuny. Teatre gran de la ciutat. El que passa que no tinc la sensació de 18 anys. I la pregunta que jo em faig, veient ara tu, és quants anys tens ara? Perquè sembla que en tinguis 18 ara, que ets un bebè. Estic preparant la cançó que vaig cantar aquesta nit de Nadal a Belén. He estat cantant la nit de Nadal a Belén, que ja té emoció, cantar en un lloc on passen tantes coses i on està tan a dintre, internalitzat, ho tenim tan internalitzat a la nostra història, no? Belén, Israel... I aquesta és la cançó, una de les cançons que vaig cantar, que es diu Mare Déu del Món, i que també està en el disc Cap al Cel. Mare de Déu del Món, que la vida ens doni una mica de tot. Ens faci millors i ens neteja el cor. Mare de Déu del Món, Mare de Déu del Món, que el cel sigui blau i ens doni consol. Que en el nostre cor sobrevisqui l'amor. Aquí a les 69 hores de Museu en Català. Arrel, per... Arrel. Sí. Els vitralls d'arrel. Si ho facis pel, la gent. Mira, ho sé, Jo he tocat a seguir. Si és el Jo els dic que m'ha agradat molt, perquè fa una cosa també ella, o ells, no? Arrel, que fan una versió però no trenquen l'essència de la melodia. No la fan una cosa de constructing, que no la coneix ni jo que la vaig fer, per exemple, no? Sinó que conserva totalment la melodia amb tota la seva puresa i amb totes les seves notetes, saps? Totes les seves notes, una negra en punt, on t'entres, si hi ha una crusa... Conserva bé tota la melodia. Que ara us pregunto jo, quin trellat en traieu, David i Goliat? Quin trellat en traieu de 18 anys de fer aquesta feina? Perquè a més, no sé, a mi em recorda molt aquesta ràdio doncs, quan vas a Mèxic o quan vas a Buenos Aires, quan vas a ràdios tan prepotents, tan importants i que vas allà i són uns rucs a vegades, no saben res, no? No saben res. I vas a llocs amb gent que s'ha currat tant i que saben tant de tu que sembla que estiguis realment així, com aquí a Reus i que et coneixen i que hi ha una gran familiaritat perquè han pres la molèstia de fer un treball superacurat de tot el que has fet i et descobreixen coses que inclús tu ni recordaves. Sí, no? Marina, moltes gràcies per estar als 8 anys de Cops i Flames, que sempre tens la porta oberta. Ara quan surtis, Avellanes, oi? Gràcies. Potser no t'agradaria venir, Doncs moltes gràcies, Marina Rossell, per estar aquí amb nosaltres. En fi.